Hola, què tal? Veritat que no t'has plantejat mai treballar des de llocs com aquesta platja d'aquí, com aquest noi? O com des de la muntanya, si ets més de muntanya, com aquesta noia d'aquí, que està aquí tan relaxada i tan tranquil·la. O bé, si t'agraden els paisatges extrems, treballar des del mig del desert, com aquesta noia d'aquí? Doncs jo tampoc. I et diré per què. Doncs en primer lloc, perquè a tu, com a mi, t'agrada anar a aquests llocs a relaxar-te, a descansar, a desconnectar, però no pas a treballar. I, en segon lloc, perquè crec que una de les coses que més t'agrada tenir un negoci local és la proximitat amb el client. Aquella sensació de connectar amb les persones i de veure com el teu negoci, tu formes part de la seva vida, de la vida del barri, de la vida del poble, de la vida de la ciutat, d'allà on està el teu negoci. Però com que no vius en una cova, aïllat o aïllada de la resta del món, saps perfectament que aquesta relació amb el teu client no només la pots tenir en el teu espai físic, sinó que també l'has de tenir i l'has de mantenir a nivell online. Però vol dir això que la teva única alternativa és obrir una botiga online? És veritat que no parem de sentir, escoltar i veure per tot arreu que el futur dels negocis com el teu passa per vendre online i que el que has de fer és obrir sí o sí un e-commerce. ¡Prou! Prou perquè no és oro todo lo que reluce. Una cosa és muntar un e-commerce que pot ser relativament senzill i fins i tot econòmic, però l'altra cosa és que sigui rentable i això ja costa més. Prou perquè els negocis físics, els negocis locals, no són només un motor econòmic, sinó que tenen un component social importantíssim, vertebrant els municipis, fent-los agradables per viure-hi, fent-los habitables. I prou perquè hi ha moltes maneres de vendre online sense que això impliqui canviar el teu model de negoci físic. Actualment disposem de moltes eines senzilles, accessibles, que fan que això sigui possible. Però saps que només entre el 5 i el 10% dels negocis locals està aconseguint generar ingressos gràcies a les seves accions de màrqueting online? Potser aquest anunci de Pirelli et sona. És un anunci de fa uns quants anys. I el missatge que ens dona aquest anunci de pneumàtics és el que has d'aplicar tu a la teva manera de plantejar la teva presència a internet per tal de vendre online. Perquè la clau de vendre online no està en les aplicacions, en les eines, en les xarxes, en les webs, que podríem dir que serien la potència de la venda online, sinó en tenir una estratègia i un sistema de venda que et permeti treure rendiment i control de totes aquestes eines, webs, xarxes que formen part del teu ecosistema digital. Soc Dani Montaner, consultor en màrqueting digital estratègic especialitzat en negocis locals i fundador de Vitamina D. Un projecte adreçat a ajudar negocis com el teu perquè puguin incorporar una estratègia omnicanal que combini el potencial de l'entorn online amb el potencial del teu punt de venda físic per tal d'ajudar-te a generar vendes de forma activa. Si tens un negoci local i vols enfocar el teu màrqueting digital des d'aquesta perspectiva estratègica i omnicanal, segueix-me a les xarxes socials, al meu canal de YouTube i no et perdis cap del contingut que hi vaig penjant. Et deixo els enllaços per aquí o per aquí. I sobretot, no t'oblidis de deixar els teus comentaris, les teves opinions i també els teus suggeriments sobre allò del que t'agradaria que generés contingut. Vinga, ens veiem a les xarxes o pel carrer. Salut i molta vitamina D!